Doncs estem al magazín de Ràdio Sant Feliu, al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. Avui ens fa especial il·lusió a presentar un llibre aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. Tenim a la seva autora, la Mariluz Retuerta, historiadora. Durant 42 anys ha estat al capdavant de l'Arxiu Comarcal del Baix Llobregat i, a més, ha estat col·laboradora d'aquí, de Ràdio Sant Feliu. Mariluz, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Jubilada I feliç. I feliç i amb més feina. Anava a dir amb més feina que mai, no? Perquè ja en feies de feina a l'arxiu, però... és diferent. Un altre tipus de feina, no? Les coses que no podia fer, ara les puc fer. Ara les enllesteixes, no? I en comences de noves. Encara no he acabat les que tenia pendents. Per això, encara estàs enllestint. Sí. Doncs ja en parlarem d'això. Vens acompanyada avui de la Yolanda Corredera, ella és directora de l'Arxiu Comarcal del Baix Llobregat, és a dir, la successora, no? Podríem dir. Sí. Bon dia, Yolanda, què tal? Bon dia. Com va aquest nou repte? Bueno, és un repte, és un... Sí, ja tot un repte, laboral i personal. T'ho plantejo com a repte perquè sé que ho és, perquè substituir una persona que ha estat més de 2 dècades al capdavant d'un equipament d'aquestes característiques i de tot el que comporta, doncs, evidentment ha de ser un repte. Bueno, substituir a la Mariluz és pràcticament impossible, per la seva figura, el seu coneixement i la seva empenta. Però, bueno, és un repte portar l'Arxiu Comarcal del Baix Llobregat, continuar amb la seva trajectòria i començar projectes nous i a disposició de tothom. Molt bé, fantàstic. Doncs avui presentem aquest projecte, el Baix Llobregat desaparegut. Jo haig de confessar que per casa tinc uns quants llibres d'aquesta col·lecció, el de Molins de Rei, evidentment, el de Papiol, perquè hi tinc família, però no en tenia cap de la comarca. Per tant, suposo que això és una novetat, no? És el primer del Baix Llobregat, però de pobles, de municipis del Baix Llobregat n'hi ha molts, tant de la col·lecció de l'abans, que eren aquells llibres grans de fa segles, Que també el tinc. Que n'hi havia molts, i d'aquesta col·lecció també n'hi ha. Però hi havia 10 municipis o 12, o no sé, no recordo exactament, que no tenien cap llibre. I aquí també surten fotos de tots els municipis. Una de les característiques d'aquesta col·lecció i també d'aquest llibre és que la fotografia hi té un pes molt, molt important. És a dir, hi ha un fil conductor, evidentment, hi ha una sèrie de temàtiques, però la fotografia hi ressalta moltíssim. Sí, clar. Jo l'objectiu que he tingut és, d'una banda, triar unes fotografies que fossin boniques, a vegades no, icòniques o molt significatives, i que la tria l'he fet en funció del que, per mi, era l'essència del Baix Llobregat. És a dir, una selecció obligatòriament és subjectiva i tu pots fer una valoració i qualsevol altra persona en faria una altra. Jo pensava, quins són els temes que han marcat el Baix Llobregat? I no només com a desapareguts, perquè la col·lecció es diu el Baix Llobregat desapareguts, sinó que hi eren i que són la base del Baix Llobregat d'ara. És a dir, que hi ha hagut una transformació. Una transformació, algunes coses perviuen, algunes s'han transformat molt molt diferent, de manera molt diferent, però d'alguna manera el que era el passat ha condicionat el que està sent ara el Baix Llobregat. Comencem parlant d'aquestes fotografies. Com s'han aconseguit? Ho dic perquè normalment quan tenim fotografies antigues, la veritat és que moltes vegades ens trobem en què l'estat de conservació no és el més idoni. Ja veurem d'aquí uns anys què passarà amb les fotografies d'ara, no? Però en tot cas, les fotografies així d'aquests anys, estem parlant d'entre els anys 1866 i 1965, per tant, una època on no es feia com ara, no es feien fotografies així com així. Llavors, clar, algunes procedeixen d'àlbums familiars, que suposo que, clar, déu-n'hi-do la feina de contactar amb aquestes persones que han deixat aquest llegat, i després fotògrafs professionals, fotoperiodistes, fotògrafs que s'hi dedicaven, vaja, de forma professional, editors de postals i de més. Expliquem una mica d'on surten totes aquestes fotografies. Bé, això també us ho explicarà una mica la Yolanda, perquè explicarà el gruix que venen de l'Arxiu Comarcal i d'altres arxius, que ja també des de l'arxiu han fet les gestions i m'han donat suport per anar a buscar totes aquestes fotos. Molt bé, doncs digue'ns.
Bueno, els arxius ens alimentem o ens nutrim de la generositat de la població, moltes vegades, per no dir pràcticament totes. Llavors, les fotos arriben per donacions de persones que tenen, doncs, o potser familiars, que van donant aquestes fotografies. Llavors, permeten poder-les mostrar, en aquest cas recollides en aquest llibre. Hi ha una part molt important del Baix de Sant Feliu. Sant Feliu és un arxiu que durant molts anys, capitanat per la Mariluz, ha recollit molts fons fotogràfics, però també el llibre es nutreix de fotografies dels arxius municipals, que també tenen, de tota la comarca, que també tenen aquesta funció de recollir documents fotogràfics, i de l'Arxiu Nacional, que també disposa d'un fons, de diferents fons i de molta fotografia. Llavors, els arxius treballem no només per conservar aquests que ja tenim, perquè la fotografia ha d'estar, perquè sigui perdurable, ha de tenir una temperatura, una humitat, les fotografies a casa es fan malbé, els arxius les conservem. Llavors, no només aquestes antigues, sinó la gent que disposa de fotografies a les seves cases, doncs es pot dirigir sempre als arxius municipal o al comarcal del Baix Llobregat per dipositar-les, i estarem encantats de conservar-les i fer difusió amb les condicions legals que pertoquin. Una de les característiques, a mi m'ha fet gràcia llegir-ho en el llibre, en la introducció, no? que parles de fotografies o boniques o icòniques, o les dues coses, que també es pot donar el cas. I m'ha fet gràcia allò de boniques. No, és que realment són fotografies molt ben fetes, de molta qualitat. O sigui, potser les icòniques són aquelles que, a veure, és la foto que hi ha, o sigui, no hi ha molt on triar, però en canvi hi ha d'altres que, sobretot les que són més humanes, no? Les que representen escenes de la vida quotidiana, que tècnicament, no? Que són molt boniques. O sigui, l'adjectiu és aquest, no? Sí. El Baix Llobregat no només és bonic, que amb aquest llibre veiem que és encara bonic i que ho era molt. Però el Baix Llobregat és la indústria, és l'espisseria, és tota la transformació dels anys 60, i això és tan Baix Llobregat com al principi. I tant. No entrem molt a fons en els anys 60, perquè és el moment del canvi, però apuntem una mica per on va, perquè això és el que dona identitat al Baix Llobregat i el que el transforma. Per explicar el que som, també cal posar una mica la poteta en allò que començava a ser. I aquestes fotos no sempre són boniques. A vegades sí que ho són, perquè inclús aquestes pisseries ben retratades poden ser boniques, però són significatives. Aquesta era la idea del que volia d'alguna manera dir, no? Que no només és el que és bonic, el que interessa, que també, sinó sobretot que expliqui què era l'important, que tingui significat, que ens digui com som a partir del que hem estat. D'alguna manera és agafar un fil conductor per explicar aspectes de la història del Baix Llobregat a través d'unes imatges. No pots explicar tota la història, ni molt menys, però aquestes fotos aboquen més coneixement, més informació, més coses. Són evocacions a la memòria, a la identitat, perquè la Baix Llobregat, d'alguna manera, crec que aquest llibre també intenta apel·lar a la identitat i al reconeixement dels nostres paisatges. Hi ha fotos del Delta, de la Ricarda, de Montserrat, de tot allò que ha tingut significat per la gent del Baix Llobregat i també que es projecta a tota Catalunya. Aquesta era la idea una mica. Una de les dificultats, suposo, de fer aquest llibre ha estat trobar l'equilibri entre les diferents poblacions, no? Allò, no parlar massa de Sant Feliu, que potser m'ho conec més, no parlar menys d'altres que potser queden més allunyades, o que potser cadascú, a veure, cada població té la seva història, però n'hi ha que tenen més i altres que tenen menys, o hi ha que tenen algunes, no sé, un patrimoni que potser és més conegut i que no el pots obviar, altres que tenen potser un patrimoni més desconegut que val la pena potser donar-lo a conèixer. Clar, trobar aquest equilibri entre totes les poblacions suposo que ha estat un dels obstacles. Sempre és una decisió subjectiva, ja ho he dit. Evidentment, sí. Llavors hi havia una raó també, i és que partíem també d'un fons que és el fons de l'editorial EFA2. Llavors, com deia, hi havia pobles dels quals no teníem res. Llavors,
tots han sortit, encara que sigui una panoràmica. Havíem de fer l'esforç d'anar a buscar aquests municipis, als ajuntaments, perquè ens donguessin aquestes fotos. I ningú és més que un altre, però tenim el patrimoni que tenim. Sortirà més patrimoni, però ara sabem el que tenim. Llavors, d'alguna manera, es reflecteix allò que tenim. Per exemple, Collbató, per posar-te un exemple, no ha sortit cap llibre de Collbató, però ha de sortir les coves de Salnitre. Clar. Ha de sortir la construcció dels orgues de Collbató. Ha de sortir els viatges a Montserrat. I això és el que hem anat a buscant, pensant que aquell municipi no tenim un ventall de fotos, però què és el que d'alguna manera podem recollir, les anàvem a buscar. Però, clar, hi ha els grans municipis que tenen més entitats, tenen més coses. Per força, Molins, Martorell, Cornellà, Gavà, Sant Feliu, Esparreguera, Olesa, aquests municipis surten més, lògic, perquè tenen més entitats, han tingut més activitats festives, d'escoles, de tot, més activitats. Sí. No? I això jo suposo que la gent ho entendrà, però en tot cas es poden fer més llibres del Baix Llobregat I tant. I ho deixo per uns Com deies, aquesta és una visió, és una part, en poden haver-hi moltes. Clar, i quan surtin més fons, per exemple, l'Arxiu Comarcal té fons. Això et volia preguntar, Iolanda, que normalment aquí parlem de la ciutat, no? De Sant Feliu i del nostre patrimoni, però clar, l'arxiu és un arxiu comarcal, és de tota la comarca. Suposo que aquest problema apareix sovint, no? Que hi ha municipis que no tenen gaire fons dins de l'arxiu comarcal i d'altres que potser fins i tot se us acumula de tanta quantitat, no? I a l'hora de classificar-lo fins i tot es complica, no? Clar, bueno, el sistema d'arxius de Catalunya preveu als comarcals, donem sobretot servei als municipis de menys de 10.000 habitants que no disposen d'un arxiu. La resta de municipis, Gavà, Viladecans, disposen dels seus arxius i que tenen, vull dir, treballen amb arxivers i estan molt ben gestionats. Nosaltres sobretot donem servei a aquests arxius municipals més petits i tot el que sigui d'interès per la comarca. Vull dir, tenim una figura molt, molt àmplia. Llavors, en aquest sentit, no, volia comentar, el llibre del Baix Llobregat, jo trobo que hem tingut molta sort que la Marilú s'hagi jubilat, i això ho dic una miqueta d'ironia, en el sentit que s'ha pogut dedicar a fer aquest llibre, que no és gens fàcil, perquè som una comarca gegant, molt variada, i què millor que l'arxivera de més de 40 anys i el coneixement que té sobre el territori, que és impressionant, i ha pogut recollir no només el coneixement, sinó amb una esquís, vull dir, molt acurada, la nomenclatura, la definició, la selecció de fotografies, no? I és un treball de molt nivell. Vull dir, a mi m'agradaria que la gent aquest llibre el valori no només amb aquestes fotografies, sinó que té una visió històrica i d'un coneixement de 40 anys. Quin és el recorregut que has seguit? Quin és aquest fil conductor? Bé, hi ha una sèrie de temes, grans blocs, que són els que surten. El primer, el paisatge, penso que és clau, el paisatge des del delta, des del... Tant el natural com l'urbà, no? I també l'humà. Bueno, sí, en aquest primer capítol és el natural. Natural amb intervenció humana, perquè no hi ha res natural sense la intervenció humana. Des de la desembocadura del riu, des del far, fins a Montserrat. És que és una comarca que té una varietat impressionant. Llavors, què veiem? El Delta, la Ricarda, la Pineda, la Marina, des de principis de segle. Les dunes, és maco, realment. És que és com tota una visió, anar seguint cap al riu, les riberes del riu, els ponts icònics, Molins, Martorell, el pont del Diable. Sí, el pont del Diable. Les barques d'Olesa a Montserrat, això és tot un traçat, les muntanyes, les escletxes del Papiol, el massís del Garraf, Montpedrós, a banda i banda anem seguint.
Això és un primer capítol, aquest m'ha agradat especialment. Després ja és com si diguéssim a l'urbà, però aquí entren molts temes. Una panoràmica de cada municipi, dels 30, i després tots aquests temes així que entrarien dintre d'urbanisme, que són, per exemple, que també és una selecció concreta, perquè hi ha un límit. Els castells, per exemple, Pallejà, Castelldefels, Cornellà, el Papiol, Castellciuró, i pot ser que ens falten algun, no poden sortir tots, però els més emblemàtics. Les esglésies, el romànic de Cervelló, de Santa Maria de Corbera, tot això, les esglésies modernistes, una selecció molt ràpida. Després, aquesta selecció... quan arriben els estiuejants, les cases al peu del tren, a Sant Joan, a Sant Feliu, Can Sairac, tot això. Després, què més? Sí, perquè a més moltes poblacions del Baix Llobregat eren segona residència, no? Bueno, eren... Molts barcelonins. Surt molt el tema de l'estiueig, i sobretot quan arriba el tren. Després, a les grans pisseries, els primers, Sant Ildefons, Buenos Aires de Martorell, els primers pisos també de Sant Just, que contrasta molt, que tothom té la imatge idealitzada de les casetes, que també els pisos de la Roca, de Viladecans, aquests que són fotos icòniques, no? I després els mitjans de comunicació, tot això en aquest apartat. I aquí anem des del carro fins a l'avió. És que ho té tot, el Baix Llobregat. Sí. Té l'aeroport. És l'aeroport, sí. Qui té l'aeroport? Els inicis de l'aeroport, el naixement de l'aeroport, els trens, totes les línies de tren, la línia de la costa, la línia aquesta, la de Martorell, també les línies dels carrilets a l'altra banda, hem agafat de... És un resum una miqueta, crec que pot ajudar a qui vulgui tenir una visió sintètica del que és la comarca, històricament, perquè a través d'aquestes fotos... Després, el tercer apartat és la vida econòmica, des de la pagesia. Quina? Doncs la pagesia dels cereals, de la vinya, dels arbres fruiters, a Molins, a Sant Feliu, dels cirerers, de l'oli a Olesa. Vull dir, això ha sigut molt maco, anar seguint. Després les fàbriques, quines? Totes no les podíem posar, hem posat algunes. En el cas de Sant Feliu hem posat Can Güell, perquè Can Bertran ja ha sortit molt, Can Güell, i una que és preciosa, que és de l'alumini, inèdita, doble pàgina, que, bueno, després te l'ensenyaré. M'he oblidat també de l'agricultura, a l'espàrrec, les roses, les carxofes del Prat. Vull dir, és que tot. Bueno, m'ho he passat bé, Ja veig, ja. I després les indústries, les Siemens, la del vidre, la paperera del Prat, la colònia Güell, la colònia Sedó, la colònia Bros... Totes aquestes, el comerç no entrem en botigues perquè seria interminable, però sí les grans fires, la Candelera, la de Sant Ponç de Cervelló, alguns centres més històrics i comercials a Sant Boia, i després, vull dir, això és la vida econòmica, i l'últim, la vida col·lectiva, amb unes pinzellades històriques des de principis de segle, el naixement del catalanisme, amb mítings a les muntanyes dels primers catalanistes, els republicans, la dictadura de Primo de Rivera, el Macià i companys amb l'esclat de la República, etc. I les entitats, el teatre, les passions... Imagina't quants temes. És que era difícil. Per passió la de la Mariluz, eh? Ai, que sí. És que era tan... Després, sí, les aplecs, de Sant Ramon, de Santa Creu, aquest és de la Salut, de la Mare de Déu del Brugués es diu.
això, després les escoles, l'esport, el béisbol, el rugby, que són esports molt típics tant el béisbol, crec que és de Viladecans, i el rugby del Sant Boi. Sant Boi, sí. Bé, tot, bueno, una mica de tot. Caram, Déu-n'hi-do. Doncs se'ns està acabant el temps, ja no tenim... Ja ho sé. Quin agaparament. És que explicar només tot... Ho sé. No, a mi m'agradaria saber, ara que ve Sant Jordi, si hi haurà opció de poder, doncs això, obtenir aquest llibre. Sí. Evidentment ja està a la venda, no?, a les llibreries. Sí. Estaràs per aquí per Sant Jordi per signar-lo, per donar detalls? Sí, vindré. M'han convidat a una cosa que no em vull perdre. I estaré a Barcelona a l'esmorzar d'escriptors de l'any. Però això m'ho ha dit l'editorial, que hi ha mogolló de gent, molta gent. Et disculpem l'absència aquí. A les 9 no hi seré aquí. D'acord. No sabia què fer, m'han dit. Sí, imagina't, molts llibres es publiquen cada any. I fan una convidada al Palau de la Reina i m'han dit els de l'editorial que ells com tenen parades i no aniran, diu, vols anar? Dic, jo aniré sola, dic, per mirar una miqueta, però després ja vindré aquí. Fantàstic, molt bé. Doncs et buscarem, Mariluz. Tenim un altre llibre també, que també va editar que vam fer que no havia sortit. El de la parròquia. El de la parròquia. Sí, el de la parròquia, cert. Es va publicar a l'octubre, no sé si estarà a les parades. No sé si també un llibre molt... Bueno, amb diferents autors, la Mariluz és una d'elles, i és un llibre amb un punt de vista històric de la ciutat. Bueno, és molt, molt interessant. També estarà, suposo, el dia de Sant Jordi. Que estarà allà. Recordo que vau venir aquí al programa a explicar-nos-ho. Sí, suposo que estarà també allà, perquè va ser a l'octubre, a finals. Sí, ha d'estar segur. Que l'anterior Sant Jordi no hi ha. Són bones adquisicions per la gent, tant el Baix Llobregat com la de la parròquia. Molt bé. Fent ciutat i fent comarca. I fent comarca, sí. Doncs Mariluz Retuerta, moltíssimes gràcies per venir a presentar-nos aquest llibre, El Baix Llobregat desaparegut, i Yolanda Corredera, directora de l'Arxiu Comarcal del Baix Llobregat. Ànims? Gràcies, moltes gràcies. Mira la foto, sí. De l'alumini. Caram. És maca, Hi ha molt. Aquestes fotos, que són moltes, Yolanda, les haureu d'anar traient, perquè són inèdites totes. Són boniques. Molt bonica. Doncs, escolteu, insisteixo, moltíssimes gràcies i llibre més que recomanable. A més, és d'aquells llibres que, com s'acostuma a dir, entra pels ulls. Sí. Entra pels ulls. Llavors, un cop ja entra pels ulls, llegir-lo és una delícia. Això quan deia icònica, Sí. Això és el poblat de la Roca, no? De la Roca. De la Roca, crec, sí. Déu-n'hi-do, sí. Sí, la Rocalla. No, la Roca o la Rocalla? La Rocalla. Això és la Rocalla? Això és la Roca, sí. Això és la Roca, el poblat de la Roca, sí, als 60. Sí. Ella viu a... Jo soc de Viladecans, de la comarca. De Sant Feliu. Molt bé. Doncs jo de Molins de Rei, així que ja tenim una bona part, una bona representació. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Gràcies.